fa sí. Alfa 0, on farem la xarxa bàsica, mirem els camins principals, després hem fet Sant Madí, Can Borrell i el Pantall meu cap aquí, els dos hores multiple sol i aire, Torre Bassada, Vista Rica i tot això, i d'on cap a Mas Fortuny. Vale. Després ho farem Can Barata, 14-13, Arbit de Salut, Can Domènec, Can Barba... I... Nosaltres comencem les nostres guàrdies a les 12 del matí, fem la revisió de vehicles, fem la revisió de material, fem el briefing del personal i aquí distribuïm les tasques que té cadascun. Quines rutes de vigilància els correspon a cadascun, mirem els mapes de risc, ens informen del risc que hi ha al municipi o a la comarca, comuniquem els controls corresponents de Torreferrussa i del control Vallès les tasques que farem, així com a la policia local. I un cop ens posem en marxa ja anem fent les rutes o cobrint incidències que es puguin sortir, que ens pugui passar a la policia local o al parc de Collsola amb les torres de vigilància. Tot a les torres, aquí control Collsola, comunica que el perill d'incendi pel dia d'avui és moderat als àmbits d'Índia, Kilo, Michael, Juliet, Romeo i Sierra. Alfa, acabant les novetats, canvi. Estem vigilant el bosc i aquí anem passant pel bosc i anem veient si hi ha columnes de fum. Si veiéssim fum, intentaríem trobar com on està l'incendi per anar-lo a apagar. També vigilem que tots els camins estiguin bé i això perquè puguin passar. Bueno, jo aconsello als ciutadans que no facin foc innecessàriament i valorar si és necessari fer foc. L'Ajuntament disposa d'un servei de recollida de brossa i de restes vegetals, que això evita el poder fer foc, i si s'ha de fer foc, s'ha de fer més de 500 metres de massa forestal amb els permisos corresponents de l'Ajuntament i del Departament de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya. Ahí es hombre.